Molt bona nit. Des del Tot Sant Cugat no hem deixat ni un moment d'informar-vos sobre aquesta crisi del coronavirus i com està afectant a la ciutat. Una ciutat que s'ha despertat avui quieta, aturada, amb molt poca gent pel carrer, amb gent passejant els seus gossos de manera solitària, gent fent cua als supermercats mantenint els metres de distància i amb les seves carreteres també, com aquest passat dilluns, buides. Avui ens hem despertat amb una notícia. Roche, una farmacèutica amb seu a Sant Cugat, ha presentat una prova que accelera la detecció del coronavirus. Així doncs, esperem que Sant Cugat també fiqui el seu gra de sorra per lluitar contra aquesta pandèmia. En clau econòmica, hi ha àmbit nacional i àmbit estatal. Tant l'Estat com la Generalitat han anunciat les seves mesures econòmiques. La Generalitat, ajudes pels autònoms, mentre que l'Estat ha anunciat una injecció de 200.000 milions d'euros per fer front a aquesta crisi. Unes mesures econòmiques que se sumen a les ja anunciades pel govern municipal, que recordem que van ser dilluns, que l'alcaldessa Mireia Ingla va anunciar ajudes pels lloguers, ajudes pels comerços, entre altres mesures. En successos que no deixen de passar. Els Mossos d'Esquadra van detenir ahir dos lladres que anaven tapats amb unes mascaretes d'aquestes sanitàries quan estaven robant en una casa de Mirassol. També els Mossos d'Esquadra parteixen d'uns falsos sanitaris que visiten les cases amb la intenció de robar, es van passar per falsos sanitaris, expliquen que venen a fer una visita per fer-te la prova del coronavirus, no us ho creieu, són estafadors, no els deixeu entrar. El Tot Sant Cugat aquest dimarts obria amb un reportatge del Ferran Mitjà on us explicava la preocupació dels restauradors per aquesta situació. De fet, el gremi veu com aquesta situació és molt crítica i creuen literalment que és un pal que els hagin fet tancar. I el Tot, acabem amb la campanya que ha engegat el Tot. El Tot, els treballadors del Tot, estem fent teletreball des de casa, des de ja fa dies, i també hem volgut engegar una campanya perquè els santcugatencs i santcugatenques ens ensenyin com estan visquent aquest confinament. O sigui que ens podeu enviar les vostres fotos, els vostres vídeos, al WhatsApp del Tot. Apunteu 680 85 03 88. Si ens envieu les vostres fotos, estaran publicades al web i el paper que surt aquest divendres. I podreu guanyar un carro de la compra gentilesa del Tot Bo. Doncs per acabar, ens continueu seguint si voleu estar informats de tota l'actualitat santcugatenca al WhatsApp de Tot Sant Cugat, aquest mateix número que us he dit, i a les nostres xarxes socials, tant a Instagram, a Twitter com a Facebook. Gràcies i bona nit.